A continuació, els xiquets de 5è de primària ens oferiran un conte musical inspirat en el canvi climàtic. Contem a l'escenari amb l'abuelet Alexis. Estigueu atents i, per favor, un fort aplaudiment per a ell. La història que us vaig a contar va ocórrer l'any 2008. Feia temps que la natura havia declarat una guerra oberta a l'ésser humà, cansada dels seus atacs indiscriminats com la tala d'arbres, les marees negres, els fums dels cotxes i de les fàbriques, la construcció sense control i els incendis. Com a conseqüències desencadenaren una sèrie de catàstrofes per tot el planeta. Tsunamis, terratrèmols, inundacions, huracans. Tot això va fer que la temperatura de la Terra pujara, sobretot a la zona del Mediterrani, on es trobava un poble que es deia Grenada. En aquest poble la pluja era un record llunyà en la memòria dels més majors i l'art de Sant Martí s'havia convertit en una llegenda de la qual els xiquets només havien sentit parlar als contes. En aquells dies hi havia un gran incendi per la zona dels Estancs, a la Muntanya Blanca. El campanar d'Almenara no parava de repicar i tot el poble anava pel camí de la Fullola per intentar apagar-lo. Però la terra estava tan resseca que era molt difícil. Els bombers no s'ho podien creure. Per més aigua que arruixaven amb les mangueres, els pins continuaven cremant-se. Després de 2 dies sense no poder fer res, hi hagué un iaio que va dir al gener: La natura vol que li parlem i li cantem de la mateixa manera que han fet les tribus ancestrals, que sempre l'han respectada. Als 2 mesos es va ocórrer parlar amb tots els xiquets de l'escola i anar als estanys a cantar-li a la terra, a la pluja i al sol. En acabar la cançó començà a ploure i s'aturà el foc. La gent del poble es quedà bocabadada, però més encara quan aparegué el sol i per darrere de la muntanya del castell començà a lluir l'arc de Sant Martí. Vine
passar de veritat. Jo vaig ser un d'aquells xiquets que va cantar aquell dia. Des d'aquell moment les coses canviaren i l'home i la natura començaren a caminar junts de nou.